El muntatge del sushi, en aquest cas, rolls o maki, és el més divertit. Tria els teus ingredients preferits i posa mans a l'estoreta. En el nostre cas, seran makis vegetarians. Els ingredients: 2 fulls d'alga nori, una tassa d'arròs sushi, llavors de sèsam o lli, advocat, formatge crema, tires de cogombre i pastanagó, recipient amb aigua i també necessitam una cullera, una espàtula i una estoreta. Col·locar un tros de paper film sobre l'estoreta. També es pot fer sense, però així és més fàcil. Col·locar l'alga nori en la cara brillant per avall i les línies en la mateixa direcció que l'estoreta. Estendre l'arròs sobre l'alga, deixant 1 centímetre aproximadament a la part superior per a poder tancar. Us heu d'anar banyant les mans contínuament perquè l'arròs no se vos aferri. Col·locar el farciment més a prop del costat on començarem a enrotllar. Enrotllem amb l'ajuda de l'estoreta i a l'acabar humim una mica la vorera per a que s'aferri. Per a tallar els rolls, utilitza un ganivet ben afilat i ves banyant-lo amb aigua per evitar que també se vos aferri. Una vegada tallat i triat les salses que més t'agradin, nosaltres hem optat per la soja. Ja toca a disfrutar!